Jo no tinc un contracte laboral, pròpiament dit. Aleshores, jo crec que dins de les condicions que tinc, el pitjor és això, que puc estar treballant allà uns 4 anys i després, el dia que me'n vaig i no tinc dret a atur, no tinc cap mena de prestació. Tampoc estic cotitzant, vull dir que, bueno, és això. És com si treballessis en negre, però havent firmat un contracte. Doncs després de 2 anys en contractes temporals, per fi vaig aconseguir estabilitzar la meva situació laboral. Malauradament, això, per culpa de la reforma laboral, no va significar res i van tornar a precaritzar-se les meves condicions. I la meva única alternativa davant d'això doncs va ser apostar per abandonar aquesta feina que estava tornant-se cada cop més incòmoda i tornar a estudiar. Per què? Doncs per preparar-me, per formar-me més, per descansar d'un món laboral que m'havia arribat a cremar i per poder optar a tenir més alternatives en un futur que em brindaven unes perspectives molt millors del que podia esperar jo en aquella empresa on les condicions cada vegada eren més nefastes. El primer any, una persona en la meva situació pot cobrar 56% de 1.100 euros, més o menys. Això seria per començar. Jo sé que al Departament de Dret aquí enguany s'ha intentat desprecaritzar d'una manera o altra als investigadors en formació oferint-los un contracte d'ajudant, no doctor, que és una situació una mica menys, és una situació menys precària, és un contracte amb tots els avantatges i amb un sou una mica millor, però sembla que per raons de pressupostos, de pressió des de la Generalitat o de l'administració, aquests contractes no s'han pogut atorgar i l'únic que ens han pogut donar és aquest contracte d'investigador predoctoral en formació, que és un contracte en pràctiques.